que no som els presidents, havia de tocar avui els presidents de la mesa de la Collision, però a l'última hora hem vingut nosaltres. Som Diem Finici, d'aquí a Barcelona, de Cecil de Core. I bueno, com us podeu imaginar, estem flipant. És la primera vegada que toquem aquí al Fenestra i Barmatat. Jo recordo un dels mítics concerts Barmatat de la Collision, precisament saltant aquí. Això fa un temps. I per tant és un gustasso que està a l'altra banda, no? Així que espero que ho passeu bé i que estigueu disfrutant de la marxa. Thank you.
Estem presentant un disc. És el nostre primer i únic disc. Tenim un single, també, i una samarreta. Si algú li agrada el que està sentint i vol comprar-se el disc, està baratet a la sortida. I el disc comença així. We'll be right back.
gràcies.